Què tal? Bona tarda, benvingudes i benvinguts. Avui entrem al Territori Z amb companyia, amb un actor, és el Pere Vallribera, que potser el coneixeu, és el Biel de Marlissa Pere Aude, i amb ell volem parlar de la sèrie i també parlar d'aquest confinament. Què tal, Pere, com estem? Bona tarda. Bona tarda, doncs bé, aquí al balcó és el màxim d'exterior que suposo que podem estar, als balcons, així que mira, aquí estem. Gràcies Molt bé. per convidar-me. I ara, benvingut al Territori Z. Ets el primer convidat amb qui podem compartir aquests directes que intentarem anar fent aquests dies per parlar també d'aquest confinament. Tenim algunes preguntes apuntades. Deixa'm explicar, Pere, abans de començar com anirà la cosa. Ara estem en directe aquí a l'Instagram, som ja 23 espectadors i espectadores. Aquest vídeo el penjarem tan just acabem l'entrevista als nostres canals, Instagram TV, també YouTube i Spotify, i podeu accedir a través del link de la nostra bio, on també trobareu el nostre WhatsApp per si voleu contactar amb nosaltres. Per tant, ara al directe o si no després podreu repescar aquesta entrevista. L'únic que, evidentment, si ara sou en directe, podreu anar fent preguntes als comentaris, comentant l'entrevista i dient el que vulgueu, i aquí li podeu preguntar també al Pere. Comencem, si de cas, Pere, parlant una mica de la sèrie Marlissa Pere Aude, que no sé si ha sigut potser el teu projecte més ambiciós que has fet fins ara. Sí, bueno, de fet el que més repercussió ha tingut, sí, absolutament va ser, bueno, va ser tot una sorpresa de fet perquè bé, a l'hora de fer els càstings, eh, primer que no saps gaire de què l'estàs fent. Jo no sabia que era per Merlí el càsting que anava a fer, vaig aprendre amb el text la separata que em van passar, vaig anar al lloc que havia d'anar i just quan estava a punt de fer el càsting hi havia un altre noi, el company d'escena, diguéssim, que li vaig preguntar una cosa: tu saps de què és aquest càsting que anem a fer? I diu, no ho saps, és de Merlí. I va ser com... Bueno, no sé, va ser, així ho vaig saber, just 30 segons abans de començar el càsting. I de la mateixa sorpresa que vaig tenir en aquell moment, després la vaig tenir quan em van confirmar per la segona fase, i la tercera i la quarta, i vaig fer com 5 o 6 càstings, i va ser... Bueno, la veritat és que m'ho vaig passar molt bé. No va ser aquell típic càsting que és complicat o que estàs cagat o que tens por del director, sinó que va ser molt bon rotllo des del primer moment, no sé. Em sentia molt còmode amb el projecte. I al final va acabar tenint també els seus resultats. Vas presentar-te pel personatge del Biel, et va tocar aleshores, això com va anar, com el vas triar? Sí, bueno, a veure, de fet, com en molts càstings et diuen que hi ha la convocatòria oberta, tu envies el currículum, llavors el director de càsting o directora, per perfil, doncs et dona la separata d'un personatge en concret, o de dos. En aquest cas sí que era directament del Biel. El Biel, en aquest cas, és l'ingenu del grup, una mica, no? L'innocent d'aquest grup d'amics que es crea a la universitat. Com has viscut el personatge en l'evolució que ha fet també al llarg de la sèrie? Bé, clar, començant per al càsting, que en els càstings no acostumes a tenir un dibuix molt precís del personatge i has de tirar una mica de la invenció, però després, quan vam començar a fer els assajos amb la coach, amb la Yasmina Rivero, que vam començar a crear els personatges, va ser un moment preciós perquè, clar, davant d'un text que tu tens, no vol dir que estigui viu el personatge, són paraules simplement. I llavors has d'intentar que aquelles paraules crear-los una vida darrere. I llavors hi havia coses que a mi em semblaven molt flipants, no? Que pogués arribar a dir una persona, o reaccions que deia, hòstia, aquest tio, què li passa? Com ho farem això per entendre-ho? I llavors, mica en mica, a través d'exercicis que vam anar fent, no sé, per exemple, d'identificar-nos amb cançons, d'identificar-nos amb colors, amb estris de cuina, identificar-nos amb coses, per exemple, vam anar trobant, bueno, quina era l'essència d'aquests personatges i és, no sé, em va agradar que fos com una mica un enamorament. Va ser com un procés d'enamorament. Al principi no coneixes aquesta persona i et fa una mica de por, però quan la vas coneixent, les coses bones i les coses dolentes és com et van entrant més ganes de conèixer-la. I mira, i així vaig anar-lo comprenent. Tot i que no va ser fàcil, perquè hi ha algunes coses que són meves, com és natural, i llavors quan fas servir coses teves a vegades et molesta segons quines coses, però... O sigui que tu t'assembles una mica al Biel de Marley que veiem a la sèrie, és una mica Pere Vallribera? Bueno, a veure, en alguns sentits bueno, externs, clarament sí, a nivell
de gestualitat segur que hi ha alguna cosa, faccions, bueno, sí, segur, i de fet, bueno, jo crec que es tractava una miqueta no d'anar a buscar una cosa molt llunyana a nosaltres, en general de tots els actors principals, sinó anar a trobar quina era la part del personatge que ens tocava més. I, I llavors, en aquest cas, el cas de la ingenuïtat i el cas de la vulnerabilitat, doncs sí que la puc trobar en mi i crec que tothom podria trobar una mica un biel en ell, en el sentit que, bueno, a l'hora d'afrontar una relació, per exemple, començar per la idealització, crec que és una tendència que tenim molts o que hem tingut molts, i que jo havia comès aquest error, que jo crec que és una mica un error, de romantitzar al màxim una relació o un intent de relació. I això el personatge també em va servir una miqueta per comprendre, per acceptar millor aquesta part de mi, aquesta part més romàntica, idealitzadora, i abraçar-la. I crec que quan fas això és molt més divertit, perquè pots veure les coses des de fora, no sé, pots riure una miqueta. Ara entrarem a abordar alguns temes més concrets de la sèrie, però hem rebut aquest matí una pregunta que et deia per quin motiu he de veure Marlí Sapere Aude? M'esteu demanant aquí que faci de comunicació, eh? Una mica, una mica. Una mica. Per quin motiu? Jo crec que, bé, si has vist la primera de Merlí, crec que és bastant... Eh, bueno, obligat no, però segur que si li interessa la història de la filosofia i del personatge del Pol i del Bruno, s'ha de seguir. I a part d'això, que és molt maco com entra a la universitat i és aquesta cosa que té maca de Merlí, que és molt quotidià i que sap veure les petites coses que, no? Del dia a dia, tant del batxillerat en la primera com de la universitat en la segona. I m'agrada que no és de grans explosions, no és de blancs i negres, no és d'uns estereotips en extrems. Sí que hi ha, òbviament, personatges amb un caràcter concret, però no hi ha molt estereotip. Jo crec que no, intenta crear matisos i crec que això és interessant, que no hi hagi explosions i que puguis anar descobrint cosetes. Abans em parlaves del Biel, de com és el Biel i de com canvia en les diferents fases de la sèrie, però tu també com a actor has hagut de conviure aquest rodatge, aquesta sèrie, i entenc que hi ha hagut actors que t'han marcat i t'han ajudat molt en aquest procés de rodatge, també actors amb més experiència. Sí, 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 absolutament. Bé, de fet, és el primer projecte audiovisual d'aquest nivell, d'aquest gran format, diguéssim, que hi era i òbviament, hi havia una part de desconeixement i poca experiència bueno, que em feia patir realment a l'hora de començar a dir, ostres, faré el millor que pugui. La veritat és que vaig intentar tocar de peus a terra durant tot el procés, no vaig... És a dir, en cap moment vaig perdre la realitat de vista, però sí que no hauria sigut possible sense unes ajudes meravelloses dels companys de feina, com pot ser, per exemple, el Carlos Cuevas, que clar, havent-lo vist a la tele, a Merlí tota la vida i tenint només un prejudici d'ell, no el coneixia, no? Però quan el vaig conèixer em va semblar una persona fantàstica, molt, molt proper, em va dir, escolta, per qualsevol cosa estic aquí, si vols repassar escenes, si vols que t'ajudi en qualsevol cosa, i així va ser. I em van ensenyar molt, tant ell com la Maria Pujalte, per exemple, que jo crec que és l'altre monstruo de la sèrie, allò va ser... Quan et trobes una bona persona i una bona actriu i a sobre... No sé, no sé com dir-ho, era com una esponja i a la vegada era com una aixeta, la Maria Pujalte. Xuclava molt però a la vegada donava moltíssim i això era fantàstic. Aquest Merlí Sapere Aude, que és l'spin-off de la sèrie de Merlí de fa uns anys, amb quin personatge de Merlí que no surti a Sapere Aude t'hauria agradat coincidir en el rodatge? Pues saps que no m'havia fet mai aquesta pregunta? Mira, No ho sé, no ho sé. Com a Pere, m'hauria agradat coincidir amb... Ostres, és que n'hi ha molts, eh? El Gerard, el Marcos Franz, eh, sempre, bueno, he tingut ganes de conèixer-lo personalment, però també com a personatge també em va agradar. I també la Tània, també crec que m'agradaria com a personatge, a veure què passaria si estigués ella per allà. i has tingut algun Merlí, Pere, a l'escola?
al llarg de la teva etapa acadèmica d'aprenentatge? Has tingut algun Merlí, algun professor que t'hagi marcat especialment? Doncs la veritat és que he tingut quasi literalment un Merlí perquè el batxillerat, quan jo estava fent batxillerat, era exactament paral·lel al Merlí i ho seguia. I tenia un profe de filosofia que es diu Marc, que admiro moltíssim i que va ser el qui em va obrir una miqueta les portes del pensament i amb mètodes molt diferents que el Merlí, perquè ell és molt més, com ho diria, molt més ortodox que no pas el Merlí. No és de grans, no? De grans girs, però sí que em va mostrar una manera nova d'interpretar el món i això és el que em va fer voler estudiar filosofia i de fet, després de 3-4 anys dedicant-me només al teatre he començat ara a estudiar filosofia per aquest motiu, perquè em va obrir les portes, així que sí que bastant Merlí. És la història d'un actor que es dedica a Merlí i acaba fent filosofia, és una mica tancar el cercle de Merlí Sí, perquè sí, comences al món del sí. teatre i acabes fent filosofia. Sí, és com sembla molta casualitat i sembla que jo em torni boig i no sàpiga diferenciar el personatge, però realment, des de que vaig acabar batxillerat, tenia moltes ganes de fer filosofia o alguna carrera d'humanitats i quan vaig començar la sèrie va ser com el clic ja de dir és que no puc esperar més. Llavors, però ho tenia molt pendent. A la que hagués pogut compaginar-ho, ho volia fer. Tot això és el que fa referència a la sèrie. Ara entrarem en el tema del confinament. Hem rebut però una altra pregunta aquest matí que et preguntaven com t'informes de l'actualitat. Entenc que tu com a Pere, si a través de Mhm, l'internet, de les xarxes, de la ràdio, de la tele... mhm. M'agrada molt informar-me a través del diari, sempre des de fa anys bueno, això, que llegeixo el diari i internet també. El Telenotícies també m'agrada molt, l'únic que durant el confinament no l'he vist gaire perquè se'm fa bastant monòton i prefereixo tenir el diari digital que pots escollir els temes i llavors pots llegir-ho tranquil·lament. Crec que això és una cosa que m'agrada del periodisme i és que es pugui llegir i es pugui entendre i no te'l fotin a cullerades, saps? A vegades a la tele tens la sensació Sí. que t'estan colant gols per tot arreu i no saps per on i en canvi quan estàs llegint pots entendre millor el món. M'agrada més el diari. I com s'ha hagut d'adaptar un actor com tu a aquest confinament? Has fet alguna cosa aquests dies des de casa? Doncs bé, la cosa és que sí, que no pensava sincerament que hagués de treballar durant el confinament. Esperava que després del confinament seria quan pogués treballar, però tenia un projecte d'un videoclip, perdó, d'un videoclip d'un grup mallorquí que es diu OR i justament l'havia de gravar a principis d'abril. I clar, quan es va fer el del confinament va ser, ostres, no puc anar a Mallorca. I el director del rodatge em va dir, cap problema que ho adaptem. I jo, ostres. I de la nit al dia va fer un guió nou, reescrivint la història, em va enviar una càmera des de Mallorca, una càmera bona, una càmera seva, i em va dir que com m'havia de gravar. I mira, vaig tenir la sort que es va poder fer igualment i mai havia fet un rodatge teledirigit perquè estàvem entre la càmera, ell amb el zoom, dient-me què havia de fer, era una bogeria, però molt, molt divertit, la veritat. Maneres de reinventar-se en ple confinament també del món del teatre. I de cara al futur, Pere, tens algun projecte en ment, alguna cosa entre mans que tinguessis i que s'hagi cancel·lat o que sàpigues que tindrà certa continuïtat quan s'acabi tot plegat? Bueno, projectes confirmats no, és a dir, sí que a part de la segona temporada de la sèrie, que esperem que la puguem gravar perquè hauríem de començar d'aquí 2 setmanes a gravar-la, literalment, Ostres. però segurament es posposarà. El que sí que estic en una companyia de teatre, companyia Kiwi, que sí que tenim una obra que vam portar al novembre i que estem intentant fer bolos, i sí que és veritat molt complicat, sobretot aquí a Barcelona. Ja ho era abans de la crisi i ara serà molt, molt, molt complicat. Així que, bueno, estic també en un altre projecte de creació que estic molt engrescat i anar creant. La cosa és saber quan podrem exhibir, no? Que és el dubte sempre.
perquè tu has viscut en primera persona aquesta crisi del coronavirus en el món del teatre i de la cultura, que és segurament un dels sectors més afectats aquests dies per les cancel·lacions, per les restriccions i per tot plegat. Sí, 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 totalment. De fet, a TV3 hi ha aquell mini programa que han fet ara que es diu Primera Línia, crec, o alguna cosa així, Sí, i apareixia un testimoni d'una noia que és actriu i que té 30 pico anys i que explicava una miqueta en primera línia, no? Com és això, dedicar-se plenament al teatre i veure com que tot se t'esfondra i veure que no... Bueno, les ajudes tampoc és que hi fossin molt abans, ara tampoc vull crear com un missatge polític, no és això, però tinc la sensació que tampoc era un món que fos gaire fàcil a nivell... No hi havia moltes facilitats i bueno, crec que s'haurà de trobar maneres de poder exhibir sí o sí. És a dir, crec que no és una opció tancar els teatres. Però el problema és que hi ha teatres que no els hi val la pena obrir. I llavors veurem com es pot fer, veurem... En aquests moments de crisi també és quan es pot demostrar quina importància té sectors com això, com la cultura. Quina importància se'ls dona, doncs, a nivell econòmic, doncs ho veurem, a veure quina importància se li dona. dues coses ja abans de passar l'últim test ràpid que et volem fer. Quin missatge donaries per a actors que estiguin en creixement, que estiguin aprenent actualment, tu que has tingut cert èxit amb aquest Merlitza per Audi, que tens projectes en ment, la gent que estigui començant en això del món de ser actor o actriu, quin missatge tens per a ells? Jo diria que és anar coneixent els mecanismes del sector. Crec que això amb totes les feines és el que compta, però és no només, no sé com dir-ho, formar-se com a actor, sinó també formar-se com a professional i anar entenent quins són els passos a seguir. I, per exemple, el tema dels càstings, doncs anar fent càstings a punta pala, tenint el no absolutament interioritzat, i això fa que en algun moment soni la campana. Llavors, això, és crear una dinàmica professional, entenent com funciona. No crec que hi hagi més. I què és el primer que faràs quan s'acabi aquest confinament, com tot comenci a tornar a poc a la normalitat? Tens alguna cosa prevista, alguna cosa que tinguis moltes ganes de fer un cop tot s'acabi? No sé, tinc moltes ganes de moltes coses. Doncs tinc moltes ganes d'estar en una terrasseta prenent-me una birra o alguna cosa amb algú, amb mascareta o sense, però sí que ho tinc bastant pendent, això, de mantenir converses amb gent en una terrasseta. És una cosa que no li donava prou valor, jo crec, i ara ho trobo a faltar moltíssim. I crec que és el primer que faré. A la fase 3 o 2, perquè m'he vist el vostre vídeo, Sí. que ho expliqueu. No, a la fase... Sí, a la fase 2, que ja es podran obrir les terrasses. Doncs a la fase 2. Em sembla que aquí coincidim la majoria, que una de les coses que trobem a faltar és aquest contacte d'amistats i de poder compartir temps plegats a les terrasses de bar també. Ja per acabar, Pere, avui amb tu volem estrenar uns testos ràpids que farem els convidats que ens acompanyin aquí al Territori Z. Són preguntes fàcils, ràpides. Aviam què tens a dir. D'entrada, un referent. Un referent. Com a actor, el Pablo Derqui. Una pel·lícula. Pel·lícula, diria una pel·lícula francesa que es diu Guillaume y los chicos a la mesa, Guillaume et les garçons à table. Una comèdia independent meravellosa, la recomano. Amb qui faries un cafè? Amb qui faria un cafè? Amb qui faria un cafè? Viu? Pots fer volar la imaginació si vols, també. Puc fer volar la imaginació. Hi ha una persona que sempre m'hauria agradat conversar amb ella i és Jesús. Crec que és la persona de la qual s'ha parlat més en boca seva i menys ha dit, literalment, així que m'agradaria molt preguntar-li coses. I quin personatge històric t'agradaria interpretar? M'agradaria interpretar... Hi ha el rei Lluís II de Baviera, que és aquell rei alemany que va fer construir 1000 castells, i era molt romàntic. M'agradaria saber com és això, tenir el poder i ser així. I en quina sèrie t'agradaria participar, que ja s'hagi emès o s'estigui gravant o s'estigui emetent aquests dies? Doncs mira, hi ha una sèrie que és El Ministerio del Tiempo,
que em vaig enganxar quan la van estrenar i em va sorprendre molt positivament i mira, sí que és com que m'agrada molt, m'agradaria poder participar, la veritat. Va, les dues últimes. La teva sèrie preferida durant la teva adolescència? Que em va agradar molt era La Via Augusta, que era era una sèrie que es va fer a TV3, que era sobre romans. Era molt curiós perquè tenia aquest punt de TV3 com del migdia, no? De capítols del migdia amb romans i era fabulós. I una cançó de quan eres més jove, més adolescent? Sí, això sí. Bueno, jo sempre he sigut molt fan del grup ABBA i una cançó que m'agradava molt era Winner Takes It All, que és com molt dramàtica i com que la vaig viure molt melodramàticament, doncs era una cançó que m'anava molt bé. Aquí també coincidirem. La última, un ídol de la infància. Un ídol de la infància. Crec que et diré la Anne Hathaway, l'actriu. Era tot un referent. M'encantava molt com a actriu. No et sabria dir per quin motiu, però era d'aquelles persones que se't posen al cap i l'enganxes a la carpeta. Doncs ens quedem amb això. Ell és el Pere Vallribera, un actor jove que està vivint el confinament tancat a casa i que ha fet fins i tot un videoclip que va participar com a Biel a Marlissa Pereaude i que ens ha volgut acompanyar avui per inaugurar aquest Territori Z. Pere, un plaer conversar amb tu aquesta estona i moltíssimes gràcies. Igualment. Igualment, gràcies a vosaltres. Que vagi molt bé Territori Z, llarga vida. Una abraçada, que vagi bé. I amb vosaltres hi tornem demà, com sempre, a partir de les 7 de la tarda, amb un viatge pel món per conèixer com es viu el confinament a altres punts del planeta. Que vagi molt bé.